La música no hi entén de formes. Ens alegra, ens activa, ens emociona. Cap-roig Festival presenta Sebastián Yatra, l'estrella llatina d'èxit mundial, presenta Dharma. Christina Aguilera. Amb més de 40 milions de discos venuts, la diva americana del pop debuta al festival. Stay Homes, el fenomen musical català que traspassa fronteres. Pablo Alborán, l'artista espanyol més genuí, presenta una gira íntima i delicada. Miki Núñez, l'emergent promesa del pop nacional. Els Pets tornen amb un nou disc i els èxits de tota una carrera. Taburete, consolidació d'una de les bandes espanyoles més estimades. Rafael, la llegenda de la música espanyola que ha marcat generacions. Rosario presenta el seu nou àlbum Te lo digo todo y no te digo nada. Sergio Dalma, una de les veus més personals del panorama musical espanyol. Camilo, l'estrella internacional del nou pop llatí, s'estrena a Cap-roig. Mika, icona de la música pop internacional, amb més de 10 milions de discos venuts. Xiula, els grans èxits dels últims 10 anys per gaudir-ne en família. Sting, amb 16 premis Grammy i 100 milions de discos venuts, torna a Cap-roig. Dani Martín, el cantautor espanyol, reinterpreta els èxits del Canto del Loco. Bye Bye Monstre, el primer musical de Degoll de Gom per a grans i petits. Joan Dausà, l'artista català, torna amb Ho tenim tot, un disc ple d'energia i optimisme. Morat, el quartet colombià amb més èxit dels últims anys. Rigoberta Bandini, l'artista femenina del moment, veu d'una generació. Entra al web i viu l'experiència. Cap-roig Festival, l'has de viure. Patrocinador principal, CaixaBank. Promotor i organitzador, Clippers Live.